Corrien con llops pel carrer i el barranc, del poli a la Renfe, per barrio Marjal, tant donava. La roba del germà major, la bici del cosí del poble i l'entrepà pa tots. Primer creuar, després mirar i una peineta. Imaginació i argot que torna aquell poeta. Xeringues, cabanyes, foques escampats, la boca feta un Cristo de pegar-me tant de bac. La mare, el pare i 6 cosins en un Renault 7 a la platja. El sol implacable en la Vega Baixa, la abuela i la Sole cuinant per a 30 i siempre hubo un platico pa'l que entrara por la puerta. Ni gomines ni trajes als cumples, ni batets, ni litúrgies, ni temples, plens de merda i de sal, de carrers, d'asfalt, perquè els buits en regals mai no s'omplin. La voluptuositat, l'efervescència, els misteris insondables de l'adolescència fugien del present, del futur i amb la pasma, sentit militar i estratègia. Discussions en el banc del parc, no amagats a les xarxes socials de cara. Nacho fregit a multes, descobrir la solidaritat, reunint pasta pa que les pagara. Manaes de joves i de llops, escenes quotidianes de desesperança, de la precarietat.